una tontería. Aquest exercici és molt, molt, molt difícil. Que se li aguanti la pilota a damunt del cap. De lo que en diem nosaltres diem entre el front i la boca del gos, el que en diem a l'estop, estigui quieta, mireu com fa l'exercici i com l'agafa. Molt, molt, molt bé. Molt bé, fantàstic. Heu vist com agafa la pilota? Heu vist com passa per entremig de les cames, s'està estirant, quan li diu plaix se sent el gol, perdó, s'estira, es posa tombat, li passa per entremig de les cames. Veieu-lo, sap caminar endavant, sap caminar enrere, tots aquests exercicis solament s'aconsegueixen amb moltes hores d'entrenament dels gossos. Comencem a treballar els gossos des de petits, petits, petits. Ara li llença la pilota, quan li doni l'ordre, el gos anirà a buscar la pilota. Primer li ha dit que el gos vagi al seu costat, guia i fus, que vagi al seu costat. Ara li donarà l'ordre i té que anar a buscar la pilota. Fantàstic! Ja li té que portar. Molt, molt, molt bé! Molt bé, molt bé, molt bé! Fantàstic! El que estem veient és un gos pastor alemany de treball, de 4 anys i mig, i que treballa molt, molt, molt bé. Ara anem a fer un exercici molt, molt, molt difícil, molt difícil, perquè, mireu, hi ha gossos que els fa por l'aigua, d'acord? I posar el cap sota l'aigua és molt, molt, molt difícil per un gos. Ara, el Gonzalo ha posat la pilota a dintre el pot de l'aigua, a sota de la galleda, i el gos l'ha agafada i li porta amb el Gonzalo. Molt, molt bé, un fort aplaudiment pel Gonzalo i Uwe!